Aquesta conferència que avui presentem, que avui la doctora Garcia ens acompanya, és la influència de les noves tecnologies en els infants. Ens acostarà una mica la relació que tenen els petits i adolescents amb aquestes noves tecnologies, que sempre en diem noves, que ja no són tan noves, a les primeres etapes de la seva vida. La doctora Marta Garcia ens parlarà sobre aquests factors i com a eina imprescindible pel ciutadà i pel present i pel futur són aquestes noves tecnologies. El que passa que realment potser el que comentàvem ara, que l'educació passa molt perquè els grans siguem capaços d'entendre la realitat dels nostres petits i adolescents. Bé, no m'allargo més, només presentar la doctora Marta Garcia, que li agraïm la seva deferència en fer-nos aquesta conferència. La doctora Garcia és llicenciada en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, és adjunta al Servei de Pediatria de l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa des del passat 2007, i en aquest servei la seva tasca es desenvolupa bàsicament en àmbits molt diversos, en la planta d'hospitalització, de maternitat, d'hematologia pediàtrica i també en l'àmbit dels adolescents amb trastorns de somatització. La doctora Garcia va realitzar la seva residència en pediatria a la Corporació Parc Taulí de Sabadell i també té formació especialitzada en hematologia i oncologia pediàtriques, que les va cursar a l'Hospital de Sant Pau de Barcelona durant 2 anys. Entre el 2012 i 2014, la doctora Garcia va treballar simultàniament a l'Hospital Universitari de Mutu de Terrassa i al Servei d'Oncohematopatologia Pediàtrica de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Amb aquest currículum extens i tan valuós passem a la conferència que ens ocupa i després s'establirà un torn de preguntes. Moltes gràcies, doctora Garcia, moltes gràcies a tothom. Gràcies. Els nostres nens, i m'ha agradat molt aquesta definició que he trobat, són natius digitals, com un pot ser natiu en una llengua. Han crescut, han nascut i viuran tota la seva vida envoltats de pantallars. Per això, tots fem aquesta cara de sorpresa quan un nen de 10 mesos o d'1 any fa així amb un iPhone, no? I passa a la pantalla o amb una tauleta, però si ho ha vist. Ho ha vist com nosaltres veiem a la nostra mare fer una altra cosa o al nostre pare i apreníem. Per tant, els que no en som de natius som nosaltres. Quines són les característiques diferencials o unes de les característiques diferencials del que s'anomenen les noves tecnologies, que també sentireu anomenar com tecnologies de la informació i de la comunicació? I jo crec que són paraules molt difícils de diferenciar, per tant, les utilitzarem de manera ambivalent. Són immediates, són molt ràpides. Tenim una resposta molt ràpida a molta informació. Són globals, van d'una punta a l'altra del món en un segon. Una cosa que enganxa moltíssim els nens, són atractives, tenen colors, tenen llums, tenen música, són hiperestimulants, a vegades massa estimulants. I són multidireccionals. Què vull dir? El correu electrònic pot ser bidireccional, però tu primer l'envies i després el reps. Una cosa que et permet comunicar-te amb no sé quantes persones alhora és multidireccional i, per tant, hi interfereixen o intervenen totes aquestes opinions, totes aquestes cultures diferents, totes aquestes maneres d'escriure diferents, algunes bones i altres no. I són inevitables, i vull dir que són inevitables perquè una cosa són les noves tecnologies que un coneix, m'he comprat una tablet, m'he comprat un telèfon, he decidit jo que em compro un smartphone, he decidit jo que em faig de Facebook, per exemple. Però i quan anem pel carrer? Anem pel carrer, la publicitat dels autobusos, la publicitat dels centres comercials, ens fiquem en un autobús públic o en qualsevol lloc, o en el metro, per exemple, i tenim publicitat immediatament, tenim noves tecnologies, entrem en un museu i la informació se'ns dona en forma d'una tableta, d'una pantalla interactiva. No sempre triem. Ni triem nosaltres, ni poden triar els nostres fills. Per tant, no podem viure en una bombolla sense això, és impossible. I estan omnipresents. No són una cosa com va ser durant un temps que estigués en l'àmbit de la feina. Els nens van a l'escola i troben ordinadors i tabletes, en molts llocs i cada vegada més, i n'hi haurà més. Els nens van a casa i a casa és on s'ha produït la major revolució digital. Cada vegada hi ha més aparells per habitants, més aparells per llar. No només la televisió, que és el que abans tenia tothom. Però quan anem a la feina, evidentment, seguim tenint-les, que potser ha deixat de ser l'àmbit més important. És a dir, que
Anem on anem, no ens podrem escapar. Algunes dades que estan tretes d'un estudi fet a Navarra sobre 10.000 nens entre 10 i 18 anys encastats de manera anònima, d'acord? Només perquè us feu una idea. Televisió. Pràcticament el 100% de la població té un televisor a casa. Això més o menys ho sabem. Diguéssim que ara són els raros els que diuen que jo no tinc televisor a casa. El normal és tenir-ne. Però és que, a més, pràcticament una quarta part dels nens té un televisor a la seva habitació, a dins. I un 45% dels nens diuen que ells s'asseuen sols al davant del televisor i que trien quin programa veuen. És a dir, no estan supervisats. Un 12% dels nens té el televisor engegat mentre fa els deures. Costa una mica concentrar-se. I un 20% mentre dorm o està al llit. Quina mena de descans tenen els infants? Això és una enquesta anònima, no és una cosa que ha escrit algú suposant les dades. Telèfon mòbil. De 10 a 18 anys, pràcticament un 75-76% de la població té un telèfon mòbil. No especifica si és un smartphone o és un mòbil normal i corrent. En general, quan els hi pregunta per què el fan servir, hi juguen molt més els nois. Això és veritat. I les noies el fan servir més per parlar o per enviar-se missatges tipus WhatsApp. A mi aquesta dada em posa els pèls de punta. Un 44% de les criatures encastades van tenir el seu primer mòbil als 10 anys. 10 anys és molt aviat. Abans de secundària és molt aviat. Només un 45% de tots aquests nens que tenen mòbil l'apaga quan està a classe. I hi ha uns quants que l'apaguen al cinema, això és igual. Només un 25% l'apaga per estudiar. I un 50% va rebent missatges mentre està al llit. Si a més són els de la tele, dormir deu costar bastant, no? Videojocs. 2/3 parts dels nens juguen. Pràcticament tots. La meitat, a més, diu que juga sol. És un percentatge molt petit, per sota del 10% els que juguen amb els seus pares. Per tant, no hi ha cap adult supervisant si allà hi ha violència, que és el que sol haver-hi en els videojocs. Si s'incita a ella, o si estan jugant en xarxa amb altres persones de vés a saber on, que són adults. Un 30% dels nens admet que realment els videojocs li treuen un temps per estudiar. Són conscients d'això. I un 20% diu que li treu temps per estar amb la seva família i una mica menys per estar amb els seus amics. Internet. Gairebé un 90% de les cases tenen connexió a internet avui en dia. Fins i tot amb la crisi. Això és així. I un 25% dels nens tenen un ordinador propi a la seva habitació, és a dir, no supervisat. Un 43% de la població diu que es va connectar per primera vegada quan tenia 10 anys o menys. Això no em sorprèn tant. No em sorprèn perquè si teniu fills en aquesta edat, sabreu que ja des de pràcticament segon, tercer, quart de primària se'ls comença a donar dades i eines perquè busquin a internet, perquè busquin acompanyats pels seus pares, perquè facin recerques, perquè facin treballs, perquè emprin les eines que tindran en el futur. En un 80% dels casos, els adolescents on es connecten, la seva feina seria a l'escola, entre cometes, és a casa. I a més, un 75% dels nens no estan supervisats per ningú quan fan servir internet, no hi ha els seus pares al davant. Els horaris, que aquest és l'altre tema, que costa molt de convèncer, sobretot en els adolescents. Hi ha qui diu, per què als adolescents els costa tant dormir? Últimament ja els hi ha costat de sempre, però és que a més d'una tercera part dels nens navega per internet entre les 10 i les 12 de la nit, nens que entren a les 8 a l'institut el dia següent. I un 4% només diu que de les 12 en endavant. La meitat dels nens, això tampoc és sorprenent, van aprendre a navegar per internet sense que cap pare els ajudés. Amb aquesta gràfica, que és una gràfica de l'Estudi General de Mitjans, centrat en menors. L'Estudi General de Mitjans normalment entrevista persones a partir de 14 anys. Són aquests informes trimestrals que van sortint. Però ja es va fer el que se'n va dir la primera onada del 2012, que és una enquesta a partir dels 4 anys. Fixeu-vos en
des dels 4 fins als 13 com va augmentant el percentatge d'ús d'ordinador. De fet, amb 4 anys un 30% dels nens ja fan servir l'ordinador. I com dèiem abans, el lloc principal d'ús no és l'escola perquè estan fent un treball. El lloc principal d'ús és a casa, que és aquesta línia blava. Això són les coses positives i només n'he posat unes quantes, segur que me'n deixo moltes. Està claríssim el paper de les tecnologies de la informació i de la comunicació a nivell d'educació. De fet, hi ha gent que s'hi dedica, hi ha gent que ensenya als mestres com fer servir les tecnologies de la informació i de la comunicació per ensenyar als nens. És una font d'informació inesgotable, això ho sabem tots. Inesgotable, que s'actualitza contínuament, dubtos en quant a les fonts a vegades, que s'ha de contrastar, però inesgotable. Pot millorar la comunicació perquè la fa ràpida, instantània, multidireccional, com dèiem abans. Ens pot permetre moltes vegades la participació en foros, el que gent que normalment no té veu doni la seva veu i que aquesta veu sigui escoltada, estiguin on estiguin, siguin de la classe social i del país que sigui. Ens pot permetre adquirir algunes habilitats, l'ús de les tecnologies d'informació i comunicació, que ens seran útils a l'hora de buscar una feina després o de continuar els nostres estudis. I és una eina de suport. Si nosaltres la interpretem com una eina de suport, com una cosa que ens ajuda, com una crossa, a tots els aspectes de la nostra vida. A l'altre costat, què tenim? De què s'ha acusat a les TIC? De fomentar en els adolescents i en els nens el sedentarisme, perquè és una actitud relativament passiva, tu t'estàs aquí quiet, no és com la televisió, que tot t'ho donen, però estàs quiet, no et mous, i això fomenta el sedentarisme i afavoreix l'obesitat. Jo afegiria que una alimentació no correcta també afavoreix l'obesitat, però la combinació de les dues coses ha fet augmentar l'obesitat. Hi ha qui diu, sí, et pot ajudar a comunicar-te millor amb Colòmbia, però resulta que t'estàs comunicant menys amb els nens de la teva classe. Per què? I parles més per WhatsApp del que parles en directe a l'hora del pati. I això és preocupant. I això també és discutible. Però s'ha parlat molt de que no és el mateix llegir en un paper que llegir en una pantalla. No és el mateix imprimir un article que trobem a internet i asseure'n sense cap altre estímul, subratllar-lo, fer un resum, és a dir, com hem estudiat tots, que llegir-ho directament d'una pantalla i amb 3 coses enceses alhora. La cimentació d'aquest aprenentatge no és la mateixa, la capacitat per concentrar-nos no és la mateixa. El ciberassetjament, aquest és un tema que s'ha parlat molt, que és l'assetjament que una o diverses persones pot fer a través de les tecnologies de la informació i de la comunicació sobre una altra persona, el bullying informàtic o tecnològic, perquè m'entengueu. Aquest és un tema en el qual els Mossos d'Esquadra i els diferents departaments d'interior, de seguretat, etc., ja hi estan molt ficats i per tant la conferència no va sobre això, no us preocupeu, que sapigueu que hi ha molts recursos a la xarxa, però que és un dels perills nous que estem aprenent. I el grooming. El grooming és quan hi ha un assetjament de tipus sexual per part d'un adult cap a un nen, cap a un infant, a través d'internet, a través de qualsevol de les TICs. I la que a mi em sembla més important. Què deixem de fer perquè estem fent alguna cosa amb la tauleta, amb l'ordinador, amb el telèfon? Perquè a més d'ensenyar-los a fer servir amb seny i amb criteri la tecnologia que ja hi és, els hi hem de mostrar que hi ha tota una vida desconnectada de les pantalles que potser s'estan perdent i que es pot disfrutar i que s'ho poden passar bé d'una altra manera. La nova televisió. La televisió és la més universal de totes, perquè està a tot arreu, i és la més transversal perquè és la que està present a totes les classes socials i, a més, la més comú a totes les edats. Amb els ordinadors hi ha molta diferència en la categoria de 60 a 80 anys o de 10 a 20. En la televisió, no, pràcticament no. Per què és la més precoç? Perquè fixeu-vos que fins a un 50% dels nens comencen a veure de forma regular la televisió cap als 2 anys. Recordeu el que dèiem abans dels ordinadors, l'enquesta comença als 4, hi ha un 30%, però un 50% als 2 anys ja veuen la tele cada dia, que sigui una estona. I a diari, amb deures, amb escola i llevant-se aviat, la veuen tots aquests que veieu aquí, un 80% dels nens de menys de 6 anys i un 90% dels nens de menys de 12. En què s'ha transformat la televisió en els darrers anys, sobretot des dels anys 90, en el que es va liberalitzar,
van començar a aparèixer nous canals i van aparèixer sobretot les cadenes privades. Les cadenes privades són empreses. La seva funció no és comunicar ni informar-nos només. La seva funció és fer diners, com a totes les empreses. I què volen? Doncs que hi hagi molta audiència perquè la publicitat els doni molts diners. En apareixen els nous formats televisius, reality shows i companyia, més que discutibles, els talk shows, una mena de coses que els adults tenim criteri per dir quina bajanada i apagar la tele, alguns adults, però els nens no. Els nens no. Què vol dir l'ús individualitzat? Vol dir aquelles llars que hem vist abans, que el nen, en una quarta part dels casos, té un televisor a casa seva, està veient un programa mentre el seu pare està veient un altre programa al menjador, no? Hi ha dues teles i cadascú està veient la seva tele. O algú està veient la tele a la tauleta i l'altre està veient la tele a la tele. Això vol dir la televisió fora de la televisió. La televisió s'ha escapat del televisor i ara està a tot arreu. És interessant, per què? Perquè tu dius, ostres, vull veure el capítol de la setmana passada de Merlí, que me'l vaig perdre. I em sembla una sèrie molt interessant i la vaig a veure amb els meus fills perquè aquell dia no hi érem a casa. Doncs la veus a una hora normal. I la veus en família i la comentes. Però també pot fer que els teus fills vegin Juego de Tronos amb 8 anys. Alguns dels programes de televisió porten, com portaven els rombos, us en recordeu, quan eren petits, porten un avís de l'edat. És una cosa que parpelleja al principi i posa 18 o 14 o alguna cosa així. Passa tan ràpid que no ho veus. Quants de vosaltres us mireu la graella de televisió per veure com estan classificats els programes abans de deixar que els vostres fills es miren un programa de televisió? Quines són les conseqüències d'aquesta nova televisió que s'ha imposat i que surt de la televisió? Que estan veient coses que no són per ells, en la seva franja horària normal, encara que nosaltres limitem els horaris i diguem no, quan arribis a casa tu has de fer els deures, després t'has de dutxar i després de sopar, si queda una estona fins a l'hora d'anar a dormir pots mirar la tele, però és que en aquell moment els programes que fan no són per nens, no ho són. I que com que fan servir aquell ús individual que hem dit, ni supervisem, ni comentem, ni aprofitem per aprendre, ni acompanyem en aquella. Quin és el sentit comú amb la televisió? Doncs coses que ja hem anat dient. No posem un televisor a la seva habitació, no en posem. I no hauríem de tenir diversos aparells funcionant simultàniament. Una altra cosa és que un dia veiem la televisió en un lloc i un altre dia la veiem en un altre, però cadascú mira la tele al seu lloc? No. Exceptuant el futbol, potser. Mai fem els àpats amb la televisió engegada, mai. Si no estan caient les torres bessones, no ho fem. És molt important, és un hàbit que els hi ensenyem. Les persones que han crescut amb això miraran la televisió mentre dinen amb els seus fills. I és un hàbit que els hi hem d'ensenyar. I el dinar és un moment en el que, sense forçar-ho, de manera natural sorgeixen reflexions i comentaris. Posar límits a l'horari i posar límits al contingut, el que dèiem abans. No només val dir, no, a la franja pediàtrica de 5 a 7 poden veure tal cosa. No, vigileu de 5 a 7 el canal que estan mirant. Intentar veure la televisió plegats, encara que us sembli un rotllo patatero que estan veient. Aquestes són uns cartells que es troben en una web que després us explicaré. Són uns cartells fets pels propis joves, on ells fan una actitud sarcàstica i crítica dels mitjans de comunicació, de les noves tecnologies. Aquest és el de la tele. Probablement no la veieu del tot bé, però diu: sabies que les empreses que s'anuncien, si es dona informació que les perjudica, amenacen de retirar els diners del programa, per exemple? Com a reflexió posa. I si la veiem, la televisió, escollim nosaltres els programes, no cal veure programes només per parlar d'ells l'endemà, aquest és l'altre tema també. Quan veiem publicitat, mirem-la de forma crítica per saber quina moto ens estan venent. No ens creguem els models que ens mostren, dones operades, desfasats que criden, molts programes estranys. Manem nosaltres a la tele i que la televisió no ens mani a nosaltres. Aquesta és l'actitud, no és no miris la tele. Jo no m'atreviria mai a dir que hi hagi unes normes fixes, per exemple, de els nens han de veure 0 televisió durant la setmana i al cap de setmana 2 hores o 3 hores. Depèn del nen. Depèn de com vagin els estudis, de la capacitat que tingui de concentrar-se, de si és un nen que de tant en tant diu quin rotllo se'n va jugar a pilota o corre en bicicleta, no? Depèn del nen. Si teniu un nen que es queda hipnotitzat
hipnotitzat, que a més li costa estudiar. A aquell nen no se li hauria d'obrir la tele mai, entre setmana. No? Seguim. Mòbils i smartphones. Jo us diria que la primera part, oblideu-la. Els mòbils normals no existeixen. La majoria dels nens tenen un smartphone. A la llarga. Al principi a vegades se'ls compra un mòbil normal, però de seguida tenen un smartphone. I els que creen l'addicció, les connexions, els que es miren cada 30 segons són els smartphones. El mòbil normal no el treus de la butxaca per mirar-te'l. No ha canviat res, està el teclat igual, no? És la nova tecnologia de totes les que parlarem que més ha crescut. Encara no és tan prevalent com la televisió, però és la que ha fet una crescuda més important, amb diferència. A més, l'ha fet molt en els països del món subdesenvolupat, en els països del tercer món, moltíssim. Cada cop són més mòbils i cada cop són menys telèfons i serveixen menys pel que havien de servir. 24 hores al dia. I 24 hores al dia vol dir 24 hores al dia. És que ben bé quan dormim no estem amb el telèfon. A veure, de tots vosaltres, i sigueu sincers, sisplau, si sortiu de casa i us heu descuidat el mòbil, quants torneu enrere a buscar-lo? Sí o no? Quants whatsapps rebeu al dia? Quants? Moltíssims. Quants diuen una cosa important, que no podia esperar? Ens hem tornat bojos tots, començant pels adults. És una joguina. Claus de l'èxit pels adolescents. Tot, no? Sobretot, comunicar-se contínuament. Estic fent un pipí, estic caminant, m'estic pentinant, no sé què, m'he trobat a la no sé quantos, tal. És un registre continu de la nostra activitat. Els dona una sensació d'identitat, i la identitat no té a veure només amb la marca de mòbil que tens, que també, té a veure amb tot, amb la carcassa que li poses, amb el politó que porta, amb el to que porta, amb la foto que et poses allà. És com les bambes, o com els texans, o com la gorra, va en el pack. En els adolescents i preadolescents va en el pack. I els dona una sensació d'autonomia, de jo faig el que vull, i no em controlen. I sobretot perquè ens permet no només parlar pel WhatsApp, sinó que a més ens permet fer una cosa que a casa no ens deixen fer, que és descarregar-me el capítol de no sé quantos, o entrar a internet a veure no sé quina pàgina que a casa no puc, tot això des del mòbil. I això a vegades és una mica controvertit, però hi ha els pares. En els pares ens va bé que els nens tinguin mòbil? Doncs hi ha molts estudis que diuen que sí. Per dues coses. Perquè els entreté una estona, i a vegades necessitem que estiguin entretinguts, i això val per totes les tecnologies. A tots ens va molt bé perquè tenim molta feina que de tant en tant estiguin una hora quietons fent alguna cosa. I sobretot perquè som menys a casa, som menys, estem menys pendents d'ells, i tenir-los a l'altre costat d'un mòbil ens fa donar la sensació que els tenim més controlats. I per això se n'ha dit corretja digital. Quins són els riscs així dels smartphones? Doncs tots els que anirem anomenant i tots els que hem parlat abans de les noves tecnologies, però a més es trasllada d'un costat cap a l'altre a la butxaca. O sigui, tots, absolutament tots. Un dels que més ens queixem els pares i els professors, la incidència negativa, la interferència contínua del mòbil en totes les activitats que un nen fa. Quants nens eren els que tenien engegats això a classe? Un 45%, són molts. Com es pot atendre a classe? A part de que li posis el silenci i no soni enmig d'un cinema o d'un concert o d'una classe, a part d'això, quantes vegades esteu parlant amb algú i deixa de mirar-te un moment perquè nota que li vibra a la butxaca el mòbil. I és un d'aquells whatsapps transcendentalíssims que ens canviarà la vida dels que estàvem parlant abans. No? És que no pot ser. I en el dormir, abans hem vist quina quantitat de nens se'n van a dormir i segueixen rebent missatges. Jo sé que hi ha molts adolescents que a les 10 de la nit no tenen ganes de dormir. Fantàstic. Si li treus en el mòbil obrirà un llibre, segur. Hi haurà un dia que ho farà, perquè s'avorrirà, però si no té tele i no té mòbil perquè te l'has emportat tu i li has amagat, i això és així, s'ha d'amagar en un lloc on no hi pugui accedir, o posar-hi una contrasenya que no se la sàpiga, que has de canviar molt freqüentment, és l'única manera que digui, doncs vaig a llegir. O vaig a escoltar música clàssica, m'és igual, que s'adormi. Això ho hem d'explicar molt bé als nostres fills quan els donem el seu primer telèfon.
que mai de la vida poden fer fotografies d'una persona que no desitja ser fotografiada, que mai poden burlar-se de ningú amb el mòbil. Perquè, a més, han de ser curosos perquè els hi pot passar a ells. I una cosa és fer una broma i, de manera consentida, entre una sèrie d'amics que estan fent salts en monopatí, filmar i quan un cau i riuen, doncs penjar-ho en algun lloc. Però hi ha d'haver un consentiment. No us dic consentiment per escrit, però hi ha d'haver un consentiment. És un tema de respecte. Alguns nois i noies joves comencem a veure que estan tan enganxats a les tecnologies de la informació i de la comunicació que senten angoixa quan no les tenen. I que aquest acte tan natural de dir m'emporto un mòbil i aquesta nit no tens mòbil, o m'emporto la Play i aquesta setmana no tens Play perquè tens els exàmens finals i és molt important que estudiïs, els genera una situació d'angoixa física. Angoixa amb hiperventilació, dísnia, la clàssica crisi d'angoixa. Això és un signe d'alerta molt important. Aquí sí, aquí no ens en sortirem sols i hauríem de consultar. Edat pel primer mòbil, això m'ho pregunten a mi a la consulta. A quina edat creus tu que li haig de comprar un mòbil? Jo li dic, jo no li compraria mai, però és la meva opinió personal, de Marta. No és una opinió com a pediatra, jo això no ho he estudiat. A mi no se m'acudiria comprar-li un mòbil a algú abans de primer d'ESO, 12 anys. I segons com sigui la persona de primer d'ESO, si jo resulta que aquella persona de primer d'ESO és una persona que ja li estic retirant la consola tot el dia o la meva tauleta que me la pren, o que no puc desenganxar-lo del televisor, no sé si li compraré un telèfon. I en tot cas, si li compro un telèfon, potser no li compraré un smartphone, li compraré un d'aquests telèfons que serveixen perquè em truquis i per l'autobús. Normes d'ús clares, en cas de que creiem que està preparat i madur el menor, que nosaltres coneixem, per comprar-li un mòbil. Doncs el que dèiem abans és que tota l'estona repetirem el mateix. No al llit, no a taula, no es mira el mòbil quan estàs parlant a algú, es mira els ulls de la gent. I no et comuniques per la gent per WhatsApp i li dius coses que no li diries mai a la cara. No ataques i no deixes que t'ataquin. No li dones el teu mòbil i les teves dades personals a ningú que no coneguis. Com no li dones l'adreça de casa teva. Ortografia. A mi em preocupa especialment aquest tema. Jo crec que s'ha d'escriure com s'ha d'escriure. Que no pot ser que els mestres estiguin fent l'esforç que estan fent perquè els nens aprenguin les dièresis, les L geminades, els guionets i els pronoms febles i després els adults escrivim amb... Mireu, això em va fer molta gràcia. Hi ha 2 emprenedors catalans de Barcelona que s'han inventat una app per desenganxar-se del mòbil. De fet, n'hi ha 2. Una és FaceApp, que és la que veieu allà, i l'altra es diu BreakFree. I què fa això? Doncs et fa com una enquesta. En aquesta enquesta tu has de respondre amb tota sinceritat coses com tornes a casa a buscar el mòbil si te'l deixes, aquesta mena de coses. Quantes hores al dia el mires, inclús quan no has rebut res, per veure si has rebut res? Aleshores, segons la puntuació, et diu com de malalt estàs i quanta urgència necessites desenganxar-te, no? I et dona una sèrie de pautes. FaceApp és catalana, BreakFree no ho és, té un cognom que no he acabat d'esbrinar d'on és. I una altra vegada una pantalla d'aquestes que us deia fetes pels joves, no? Que acaba dient, ells diuen, evita la trampa consumista, allarguem la vida dels mòbils al màxim, no cal canviar-lo quan funciona perfectament, perquè ja està passat de moda. Assabentem-nos si l'empresa, això ho han escrit els joves, assabentem-nos si l'empresa que fa el mòbil és una empresa ètica, amb quina mena de materials treballa. I, per exemple, expliquen, sabies que per tenir una matèria prima que necessiten les empreses que fan mòbils, el coltan, pacten amb rebels assassins de la República Democràtica del Congo? Tauletes, 4 coses perquè tampoc hi ha massa varietat, però són les de moda, realment són les pantalles de moda. Són més portables, molt més portables que un ordinador, no? Però molt més còmodes per la facilitat per llegir, per exemple, o per jugar, que un telèfon. I és superatractiu pels nens. Té una mida ideal. Però fixeu-vos, això és del 2013, ha anat a més. Les vendes de tauletes han pujat moltíssim, tenen un preu molt més raonable que alguns mòbils i tenen un preu bastant més raonable que un ordinador. I a més són molt ràpides, funcionen bàsicament amb memòria RAM, és a dir, que van més lentes a l'hora de fer coses com processar textos, però a l'hora de jugar, obrir un vídeo... Sentit comú, una cosa molt important de les tauletes, brillen molt. Brillen molt i els nens s'hi posen molt a prop. I donen molta més intensitat de llum de la que dona un mòbil. I més de la que dona un ordinador perquè s'hi posen més a prop. Per tant, baixeu la brillantor al màxim que pugueu, si és un nen el que l'ha de manipular.
Desconnecteu internet, que no els hi fa falta per res. Si té internet, que hi hagi un control parental. És una joguina més, tot i que per ells sigui el centre de l'univers, és una joguina més. O sigui, que cal apagar la tauleta i recordar que... I ara estic parlant de nens més petits, perquè les tauletes són molt típiques de nens des dels 3-4 anys, ja estan... Els hi crida moltíssim l'atenció com a objecte. Per tant, de tant en tant l'hem d'amagar i han de fer, el que dèiem abans, han de ser capaços de posar uns cubs, una construcció, d'anar en bicicleta, de fer qualsevol altra activitat que també és educativa i formativa. I s'ha d'amagar. Creieu-me, com els caramelos, com la xocolata, s'ha d'amagar. I us he juntat una mica tot el que serien els jocs electrònics des de qualsevol suport. Avui en dia, des de l'ordinador, des del mòbil, des de les consoles que comencen a estar una mica passades de moda i s'han d'actualitzar contínuament, des d'on sigui, des de la tauleta. Però no tots els jocs són dolents i aquí vull trencar una llança a favor de que hi ha molts jocs educatius que serveixen per moltes coses i que en un entorn lúdic poden aprofitar per cimentar alguna d'aquestes coses que abans dèiem que no quedaven ben cimentades. Juguen molt més els nens que les nenes, moltíssim més. I per tant, si us fixeu en el contingut dels jocs, estan més dirigits a nens. La majoria dels jocs que vosaltres entreu en una botiga, en un game o en una d'aquestes botigues que hi ha tots els jocs per totes les consoles i mireu, i un 80% dels jocs són guerra, matar, destrucció, i a més jugar en xarxa i competir entre ells. I són jocs que estan pensats per enganxar-te, perquè a mida que jugues en saps més i treus més punts i ets millor. Tot i que a vegades no ens n'adonem i no deixem veure segons quines pel·lícules als nens, però després juguen a això. Costa molt, molt, molt limitar el temps i els nens mateixos, i en l'enquesta ho diuen, ho reconeixen. És molt difícil. Ells diuen jugaré una hora i no poden, perquè com que cada vegada ho fan millor o com que el seu amic s'acaba de connectar perquè ara ha arribat de no sé on, no saben parar. El botó el tenim nosaltres, recordeu. A més, clar, com sempre, és un negoci. És a dir, que ja no val el FIFA 2014, és que has de tenir el FIFA 2015, i aquest és dels no violents. Però has de tenir el FIFA 2015, perquè si no, ets un pringat, perquè no hi surten els nous jugadors. I a més, al cap de no sé quins anys, aquella consola que va perfectament, ja no hi trobes jocs. Per sort hi ha un mercat de jocs de segona mà que funciona. Què fem? Triem el joc amb ells, no? Per la seva edat, hi ha unes etiquetes que ho posen claríssim. No sé quants nens de 12 anys juguen amb jocs que posen més de 18, tipus Call of Duty. No pot ser. Perquè hi ha unes etiquetes informatives que ara us les ensenyaré, que ho explica tot. Hi ha uns símbols que s'han de conèixer que et diuen aquest joc té contingut racista, aquest joc té un contingut sexual, aquest joc té un contingut violent, aquest joc fa por, i està posat a l'etiqueta, perquè per llei ho han de fer. Els que més en saben són els dependents de les botigues, en saben moltíssim. I ells t'expliquen, i si tu els dius, jo tinc un nen de 8 anys, o de 9 o de 10, que té por a la nit, i no vull que jugui a res que després li faci tenir por, i no vull que sigui de matar, et dirà quin és el joc correcte. Per les necessitats individuals de cada nen. I què vull dir amb això? Hi ha jocs que ensenyen a multiplicar. Hi ha jocs que ensenyen a construir ciutats. Nosaltres coneixem els nostres fills i sabem que si ja tenim un nen que és molt nerviós, no li hem de posar una arma a les mans. Adaptem-lo al nostre fill i adaptem-lo als seus germans. Perquè no pot ser que tu tinguis un nen de 12 i un de 8 i el de 8 no pot estar a l'habitació on hi ha el seu germà. Perquè tu podràs controlar-lo una estona, però quan tu te'n vagis, et giris o te'n vagis a fer el sopar, li dirà, vine, que m'acabo de carregar no sé qui amb aquest tanc tan xulo que m'he comprat, i l'altre ja anirà i ho trobarà xulíssim. Per tant, s'ha d'intentar, si no hi ha una diferència d'edat abismal, que hi sigui un joc que sigui adequat per les dues edats. No li posarem, evidentment, la consola a la seva habitació, això ja ho podeu imaginar, i li limitarem l'horari i l'ensenyarem a autolimitar-se. Li posarem un despertador, li posarem una alarma, li posarem alguna cosa perquè ell sigui conscient que porta 1 hora i mitja de la seva vida tancada en un lloc carregant-se no sé què o tancat. Encara que us costi molt. Per ells són importants aquests jocs. I pot ser que a l'hora de dinar li doni per parlar que amb la FIFA 2015 ha fet no sé què superinteressant perquè li han marcat 3 gols, encara que us sembli un rotllo, sisplau, escolteu-lo. És part del seu món. És important que ens hi interessem perquè així detectarem en què està ficat, quines són les coses que el preocupen, etc. Això és el que us deia a les etiquetes. Fixeu-vos, discriminació, es mencionen drogues en alguns jocs, por,
paraulotes, sexe, violència, i hi ha jocs que fomenten el joc. Aquesta adreça que us poso a baix és una adreça perquè si no heu trobat el dependent que ho sap tot, entreu aquí, en aquell joc que el vostre fill us ha dit que li interessa moltíssim, i us explicarà absolutament tot. Internet és la reina de tot aquest ball. Internet és una finestra al món, difícil de controlar i de limitar perquè tota la informació està aquí en un clic. És difícil de controlar per nosaltres com a adults. A internet, una de les coses que més ens preocupen en els que tractem amb infants, hi ha informació real i hi ha pseudoinformació. No sempre contrastem les fonts d'informació d'internet. Els joves i els nens no tenen el criteri d'haver rebut altres fonts d'informació abans i probablement només aprendran qui són els Beatles o geografia a través d'internet, no a través de llibres. Per tant, alerta. Alerta a l'hora de, quan estan fent un treball, acompanyem-los, ensenyem-los, naveguem amb ells, mirem on van a parar i ensenyem-los a contrastar, ja no dic desconfiar, però sí a ser crítics. I us he posat YouTube, que és una pàgina en la qual la gent penja vídeos de curta durada, perquè YouTube és de llarg la pàgina més visitada pels nens i infants. Molt més que Google, jo em pensava que era Google. No, YouTube. Si tu li dones a un nen de 12 anys un ordinador, que habitualment no en té un, o un de 10 anys, el primer que escriurà és YouTube, segur. Què busca YouTube? De tot. Afortunadament, a YouTube hi ha moltíssima censura, sobretot a nivell pornogràfic. És a dir, un no troba vídeos de sexe, tot i així s'escapen coses amb altres noms. Internet no deixa de ser un lloc on les empreses s'anuncien, moltes d'elles depenen de la seva venda online o de la publicitat online que fan. Per tant, això els hi hem d'explicar, els hi hem de dir des del principi que és una empresa, que hi ha una sèrie d'interessos comercials i que existeixen una cosa que es diuen galetes o cookies que registren absolutament tot el que fem. Sempre pots donar que no a l'opció, sempre pots dir que no vols aquella opció. Pots desconnectar les cookies, però moltes de les pàgines t'adverteixen que hi ha cookies i això els hi hem d'ensenyar a ells. Anem deixant pistes allà on anem a internet. Hi ha el perill de robatori de dades, per tant, els adults també pequem d'això. És molt, molt important que ens assegurem d'on posem les nostres dades, no només les econòmiques, les dades personals. Ens demanen l'adreça a tot arreu. Quantes vegades entreu en una pàgina en la que voleu, no sé, llegir un article i t'estan demanant el número de sabata, pràcticament, tot. I amb tanta informació, a vegades amb 40 pantalles obertes alhora, la dispersió, és a dir, la manca de concentració per aprendre una cosa, està garantida segur a internet. Hem d'entrar amb els fòrums que entren els nostres fills, hem d'entrar amb els blogs que els hi agraden. Ens hem de fer de Facebook. Jo no soc de Facebook, però els dies que les meves filles es facin de Facebook m'hi hauré de fer, perquè no puc no ser-hi. I el mateix amb Instagram. No és per vigilar-los, és perquè us interessa el que fan i us preocupeu per ells. La primera vegada que comencen a connectar-se, que dèiem que era abans dels 10 anys i que normalment és perquè els hi han posat una feina al col·le. Hem d'entrar amb ells i ensenyar-los. Està molt bé Wikipedia, però fixa't qui l'ha posat. No estaria mai de més posar tecnologia protectora. No només els antivirus, sinó els filtres de determinats tipus de pàgines. Per exemple, es pot posar un filtre cap a tota mena de pàgines pornogràfiques o violentes. I a més, un control parental que limiti les hores de consum. Si tu detectes que el teu fill ja s'ha connectat una hora i mitja, o si per motius logístics resulta que tens una feina que no estàs a casa i han de passar hores a casa sols, pots posar un filtre que digui que al cap d'una hora i mitja, a més de la tauleta tancada sota clau que dèiem abans, l'ordinador el fa servir per feina, però al cap d'una hora i mitja s'ha acabat. Per tant, amb aquesta hora i mitja ha de fer la feina. Google. S'ha detectat que Google és un lloc on moltes noies busquen coses sobre anorèxia, bulímia, obesitat, etc. Ull amb les pàgines sobre salut, que expliquen consells per vomitar quan els teus pares no miren. Ensenyeu-los que ho han de comentar amb vosaltres. D'acord? Hi ha una fantàstica tarda jove a Terrassa, per exemple, en la qual un pot anar a preguntar consultes sobre sexe, sobre drogues, sobre qualsevol cosa que els preocupi. I s'han de prendre mesures per preservar la intimitat dels nois i la seguretat. S'han d'explicar quins són els riscs, el que dèiem abans, el ciberassetjament, és a dir, que els assetgi algú, que els hi entri algú a través d'un xat o d'un fòrum, o que els hi robin informació que posa en perill la seguretat de tota la família. Xarxes socials.
Per una educació digital de qualitat és necessari comprendre que tothom té una identitat digital, és a dir, una presència a internet que afecta la nostra imatge i reputació reals i que es concreta a les xarxes socials, on l'oci i el treball en xarxa ens prenen cada cop més temps. Actualment, els perfils personals de les xarxes socials són la representació pública més visible d'aquesta identitat online, que cal cuidar amb els mateixos valors i consells que apliquem a la identitat física. Heu de pensar que sempre hi ha algú que us pot trobar a Facebook. I tot això se li ha d'ensenyar als nois. Aquí, perdó. Recordeu que les xarxes socials són empreses, un altre cop. Ens estan intentant vendre alguna cosa, viuen de la publicitat. No són una ONG que vol que ens comuniquem entre nosaltres i siguem tots més feliços. No. El protagonisme que pren en la nostra vida la xarxa social, hi ha persones, després us ensenyaré un còmic que m'ha fet molta gràcia, hi ha persones que relaten la seva vida minut a minut a Facebook, pràcticament. El protagonisme que això prenen és un protagonisme per repensar-se'l. En els adults, és més una població jove, és un segment més jove, no és tan típic a partir dels 40 o 50 anys, probablement. La informació que pengem en una xarxa social queda per sempre, queda un rastre. Per tant, hem de parlar-los sempre del risc de difusió de les imatges privades, del risc de robatori de dades personals, el que dèiem abans, i el que us comentava abans, en WhatsApp o en altres, tu no controles qui t'entra, no l'has ni d'agregar ni d'acceptar, directament entren. Sentit comú. Que no agreguin a ningú que realment no coneguin, sisplau. Que no pengin imatges privades ni dades d'informació personal importants. Nosaltres fem-nos de les xarxes, el que dèiem abans, llegiu-vos ben bé les condicions d'ús de cada xarxa en la que entrin. Ara n'hi ha de nens més petits, per exemple, no de Facebook. Hi ha una que es diu Hangout, que corre per les escoles. Hem d'intentar, i per això és el que estem parlant tota l'estona, ens hi hem d'implicar, no podem passar per sobre de tot això. Hem de generar la confiança en els nostres fills perquè entenguin que ens ho poden explicar, o sigui, que ens poden parlar d'aquestes coses i ens sonen més o menys familiars, encara que no li donem la importància que li donen ells, i que si tenen algun problema o se senten incòmodes perquè els hi entra algú que no saben qui és o que els hi diu coses que no els hi ve de gust, ens ho expliquin i nosaltres ho detectem abans que siguem massa tard. Riscs principals de les tecnologies de la informació i la comunicació. En general, de totes les que hem dit. Podeu afegir el que vulgueu. Ús abusiu o addicció. Quan la tecnologia ens controla a nosaltres i no nosaltres a la tecnologia. Sedentarisme i obesitat. No en totes les persones, evidentment, però sí en una part molt important de la població. Vulneració dels drets de propietat. Accés a continguts inapropiats, segur. No sempre és el principal dels problemes, però sí, n'hi ha. I aquest és fàcil, filtres. Ciberassetjament, n'hem parlat abans. Grooming, recordeu, adult que entra en un entorn infantil i es fa amic d'aquest infant i un cop s'ha fet amic intenta entrar en actituds sexuals. Amenaces a la privacitat. Algú que penja una imatge nostra i la difon. Risc econòmic o frau, algú que agafa les nostres dades, és una pàgina falsa que s'assembla molt a la pàgina a la que jo volia anar, però en comptes de ser .com és .org, no m'ho estic inventant, això és així. I vas i compres un bitllet a vueling.org i no estàs comprant cap bitllet, i aquells diners han anat a parar no se sap a on. I d'aquestes pàgines en surten contínuament. D'acord? És molt fàcil. Riscs tècnics o malware, quan entra un virus que es carrega al teu sistema informàtic o qualsevol de les aplicacions que tens. Tot això és el que els hi hem de recordar. Què hem de fer nosaltres? Doncs es podria resumir com conèixer, educar i protegir. Conèixer per entendre. Hi ha una paraula que està en tots els idiomes, en castellà es diu la bretxa digital i en català s'ha traduït com la fractura digital. Ja hem de trobar l'equilibri entre el que nosaltres volem i el que volen ells. Ells no volen que els apaguem la pantalla i anar a fer esport i fer els deures i seure's a xerrar amb nosaltres. Ells, si poden, el que volen és estar 3 hores a l'ordinador amb els seus amics. Equilibrem-ho, pactem-ho, parlem-ne. Molt important, potenciem una vida rica en la que no hi hagi pantalles. Si nosaltres ensenyem a un nen a disfrutar de la lectura,
Amb el nostre exemple, amb les paraules, amb el que vulgueu. Comprant-li llibres interessants, llegint amb ell. Si nosaltres l'ensenyem a disfrutar de la música, si nosaltres l'ensenyem a disfrutar de sortir a fer una excursió per la natura, necessitarà molt menys aquests moments d'enganxar-se a les pantalles. Triar dins de les tecnologies les més adients en funció de l'edat. Ja hem parlat abans de l'edat mínima per un mòbil, això és el vostre criteri, però ens ho hem de pensar, sobretot a l'hora de posar a internet. Tauletes quan són petits? Sí, sense internet, amb un antivirus, evidentment, i amb un limitador de quina mena de pàgines poden entrar, etc. Si és que té internet. Si no té internet no hi ha cap problema. I vigilant quins jocs tenen, que siguin educatius. Posar límits. I els límits, com en tota l'educació, que són essencials, no han de ser només el consum. En una enquesta que es va fer, em sembla que eren joves de Valladolid, un 62% dels joves van dir que tenien algun tipus de límit en el consum del mòbil. I d'aquests, el 80% de límit era un límit en el consum de diners. O sigui, el que els seus pares els limitaven era la despesa, no a quines pàgines entraven o quantes hores al dia estaven connectats. Hem de generar confiança mútua per intentar que tot aquest intercanvi d'informació hi sigui fluid. I hem de protegir alhora que respectem, perquè són adolescents, estan construint la seva identitat i no podem estar tot el dia de manera òbvia traient el cap a dins de la seva vida i interferint amb les seves relacions amb els seus amics. Hem de trobar un equilibri, un altre cop. La volta a la truita. Totes les coses bones que es poden fer. Fixeu-vos amb la dada que només un 13% dels joves que consumeixen tecnologies de la informació i de la comunicació aporten alguna cosa creativa. La resta consumeixen. Ensenyem-los que tot això només és la punta de l'iceberg i que tot això es pot fer, que es poden crear continguts, que es pot participar en qualsevol iniciativa que vulgui canviar una realitat que no ens agrada, que es pot col·laborar. Tot això és el que hi ha per explorar. Hi ha molts projectes d'ONG, sobretot en països subdesenvolupats, que es basen en la tecnologia perquè gent que abans no podia pugui accedir a la informació i pugui tenir una formació de qualitat, sense diners pel mig. I això és fantàstic. Per què no ensenyem als nostres nens a que ensenyin als avis? I que els seus avis puguin llegir el diari d'internet i puguin comprar-se una cosa. És molt, molt important. A mi em sembla una iniciativa fantàstica. Ensenyem-los a mirar-se la Viquipèdia, que és una de les pàgines que més miren, a llegir críticament els articles i, si volen, a ser capaços de plantejar-se que els poden completar. A partir d'una determinada edat estic parlant. Instal·lem aplicacions educatives a la tauleta i al mòbil, que se les trobin, que hi siguin. Consultem les webs que tenen una visió crítica sobre les tecnologies de la informació i de la comunicació. Ara us les ensenyaré, n'hi ha moltes. Intentem ensenyar-los a no fer de subjecte passiu i a empassar-se de publicitat, a adonar-se'n quan l'estan posant i a ser crítics. I denunciem aquelles situacions en les que creiem que està havent un abús per part d'una empresa, per part d'un adult que ha interferit, per part dels altres nens que estan fent ciberassetjament al vostre. Denunciem-ho a qui sigui l'autoritat pertinent. El phishing consisteix a suplantar la identitat electrònica d'una organització amb l'objectiu d'obtenir informació personal de tercers que serà utilitzada en finalitats fraudulentes, el que us deia del Welling. Una que m'ha fet molta gràcia, el phobbing, és no fer-li cas a algú que t'està parlant mirant el mòbil, és a dir, ignorar algú usant la tecnologia. L'spam sabeu el que és, i un ordinador zombi és un ordinador que ens el controlen a distància, sense coneixement ni permís de l'usuari i mitjançant un programa maliciós amb el qual ha estat infectat. Aleshores, el que fan és, des del teu ordinador, enviar massivament correu, per exemple, viral a tots els teus contactes. Mireu, webs molt interessants. La primera de totes, que posa material sobre pantalles, no només hi surten aquelles pantalles que heu vist fetes pels joves. El pep.info està pensada per joves, està pensada per ells, una mica pels seus problemes, en el seu llenguatge, etc. Els Mossos tenen una pàgina per prevenció de problemes a internet, que és aquesta. I després n'hi ha tota una sèrie, internet segura, pantalles amigues, protege-les, ciberfamílies, i això us he posat una desena part del que he trobat. Documents que us considero interessantíssims. Hi ha un document
que està molt bé, de l'Ajuntament de Barcelona, en el qual hi han participat moltíssimes associacions de pares i mares de Catalunya, que parla de com t'impliques en l'educació digital dels teus fills. Hi ha un document que també he fet servir en diverses diapositives aquí, que és del Comitè Audiovisual de Navarra, que es diu Família i Noves Tecnologies. Hi ha una petita guia que la podeu trobar en PDF a internet a tot arreu, que va editar l'Ajuntament de Sant Cugat fa un any aproximadament, que són 50 consells d'informació digital, es llegeix amb res. I hi ha un molt interessant de la Diputació de Girona, que és la manera d'educar en l'ús de pantalles, que podem fer des de la família. Finalment, unes quantes fotos per la reflexió. El que dèiem, si aquests som nosaltres en un tren, al carrer, qualsevol situació en la que ens hàgim d'esperar una estona. Si aquests som nosaltres en un restaurant, la floreta romàntica al mig, la copa de vi, però cadascú amb la seva pantalla. Si aquests som nosaltres creuant el carrer, això quan ho veiem li hem de dir al nostre fill. Clar, si nosaltres som dels que contestem al mòbil quan anem al cotxe, sense mans lliures, què li hem de dir després? Jo crec que el que hem d'intentar fer entre tots és fugir d'estar retransmitint contínuament la nostra vida.